Comença demà, però ja podrem veure els primers dissenys de la Setmana de la Moda de València. Són els que lluïsen aquestes originals peces de mobiliari. 5 dissenyadors d'este certamen, entre ells Juan Vidal, Miquel Suay i José Zambrano, els han personalitzat amb teixits que veurem sobre la valenciana. S'imaginen visitar